dones ens diuen moltes coses, ho sabem bé. Ens diuen que mai abans havíem gaudit de tants drets i de tanta igualtat. Però aquest 2015, 94 dones han estat assassinades pel fet de ser dones. Ens diuen també que deixem el passat enrere, que només oblidant avançarem en la reconciliació. Però no és només futur el que volem deixar-li als nostres infants. En Comú Podem sabem que també tenen dret al passat. La meva filla i el meu fill tenen dret a saber qui va ser el seu besavi i com va lluitar la Guerra Civil perquè poguessin viure en un món millor, en democràcia. Vull que sàpiguen també de la seva besàvia, mestra de la República, que malgrat la repressió va intentar fer de l'educació una eina per la llibertat. El dret a recordar és un dret democràtic universal que el govern del PP ens ha arrabassat. És una qüestió de justícia que aquest país reconegui i celebri oficialment i d'una vegada per totes a tots aquells i aquelles que van lluitar en la defensa i la restauració de la democràcia.